Cada divendres de 4 a 6 de la tarda tens una cita amb els Esports Torrats, on tu ets la veu. Tractarem en profunditat tot l'esport del poble. Escoltarem les declaracions dels protagonistes del cap de setmana, així com notícies, entrevistes i moltes sorpreses més. Molt bé, estupendo! També us parlarem de l'actualitat que envolta l'esport professional, el Barça, el Madrid, bàsquet, tennis, Fórmula 1 i molt més. L'esport del poble té un programa amb nom propi, els Esports Torrats. Recordeu, els Esports Torrats cada divendres a la tarda de 4 a 6, just abans de les tardes latines. Cuidado con este que está loco. Els Esports Torrats, les tardes dels divendres mai havien sigut tan divertides a la 107.9 FM. No us el perdeu. Estupendo. Es que me desorino.